Hola, som la Judit, l'Estela, la Maria i l'Ivet i jo de Projecte Perfils. Hola, com et dius? Hola, sóc Ariana. Per quin motiu vas decidir marxar del teu país? Jo la veritat que quan tenia la vostra edat no mai havia pensat no que marxaré del país, no, el contrari deia amb la meva amiga, no, és que clar, perquè viure fora i tal, bueno, complicat. Però, bueno, la casualitat va fer que vaig conèixer un... Vaig anar a un curs a l'estiu, jo estudiava violí, i vaig anar a fer el curs aquí a Espanya, bueno, un poble a prop de Saragossa, i vaig conèixer un noi. I bueno, ja us podeu imaginar. I llavors, bueno, ja vaig tornar, perquè estava estudiant encara, vaig tornar al meu país, a Polònia, però bueno, volíem estar junts. I llavors... I llavors, bueno, al cap de 2 anys vaig vindre aquí. A veure-te molt difícil marxar? Marxar potser no, però el primer any sí que va ser complicat. De sobte, jo no ho pensava, però com que tot era diferent, jo estava sola aquí, perquè no vaig vindre amb la meva família, no? Tot era nou, l'idioma, però fins i tot tonteries així, quotidianes, no? Que anava pel carrer, dic, ostres, no, això és diferent que el meu país, ara no em molesta, no sé què. La vorera, que no, que és diferent, els balcons, el metro, tot, saps? Sí. Però després va ser com un any i com... No sé, ja em vaig acostumar, em vaig fer la meva colla d'amics i bé. I després ja van passar anys i anys i com a casa meva. I quants anys fa que estàs aquí? Doncs aquest any faran 18 anys, o sigui, seré major d'edat vivint aquí. Sí. I quan vas? En quants anys vas marxar del teu país? Doncs ja pots calcular, per no dir la meva edat, no? Tenia quasi 22 anys. Et van acceptar ràpidament quan vas vindre aquí a Espanya? Que no, no? Que, o sigui, si quan vas arribar aquí... Si et van acceptar? Sí. Ah, o sigui, si et van rebre bé, sí. Vale, doncs la veritat que sí. Sí, tota la família del meu nòvio. I la gent que em trobava, la veritat que no m'he trobat, bueno, coses molt anecdòtiques que no tenia sentit de mencionar, però ni per la meva procedència o nacionalitat o per ser guiri, no. I... La veritat que, bueno, al principi vaig viure 3 anys a Badalona. Oh, que trobes a faltar. Sí, bueno, trobo a faltar parlar el meu idioma també, però potser el paisatge, sí. Al principi faltava, bueno, feia falta la família, els amics que havia deixat, però a mesura que em feia aquí, diguem, la meva família, la meva nova família i nous amics, i és, bueno, si tinc contacte no pateixo per això, no? Però no sé, potser sí que el paisatge, sí. I va costar aprendre el català? Bueno, al principi quan vaig vindre, com que he dit que vaig viure allà a Badalona, es parla molt castellà i no, potser no es exigeix tant a la gent, no? de fer-ho servir. Vaig estudiar també en castellà, llavors, bueno, quan vaig vindre sabia una mica castellà, no? per poder moure. I llavors no, allà suposo que no hauria après tant com aquí, perquè aquí, bueno, parlem amb la gent molt, molt actiu, molt més utilitzat aquí a la comarca, no? Si m'ha costat, bueno, em costa més que el castellà, sí. Perquè, bueno, tampoc l'he estudiat, diguem. L'he après així parlant. Sí que he consultat algunes coses, si són correctes i tal, i per escriure, no? Com escriu. Però, bueno, no. Costar, no. La feina que tu feies, quina era? Bueno, encara... Bueno, sí que vaig treballar un any allà, però no tenia... Bueno, jo tenia el que he dit abans, que... Tenia 22 quasi, quan vaig vindre aquí, i allà llavors estudiava. I què estudiaves? I estudiava violí. Estudiava, sí, al conservatori allà. Però ja llavors tenia un hobby, que era la fotografia, llavors quan vaig vindre aquí
vaig tindre l'oportunitat d'inscriure'm a una escola de fotografia a Barcelona i vaig estudiar les dues coses. Llavors, ja, treballar, vaig començar aquí, a aquest país. I de què treballaves aquí al país? Aquí? Bueno, al principi, quan estudiava el violí, ja em vaig posar a treballar i tocava en un parell d'orquestres. I després, bueno, vaig treballar també en l'àmbit de la fotografia. També has de dir que, bueno, lo de la feina a vegades no surt bé i has d'agafar coses, qualsevol cosa que trobis. I fins i tot, bueno, he treballat de camarera, de canguro... Sí, però bueno, principalment sí que m'he dedicat, ara em dedico a la fotografia, tot relacionat amb aquesta història. I si poguessis triar on viure, viuries aquí o a Polònia? Mira, ara potser em costaria una mica tornar a viure allà, és que són molts anys. No, estic bé, o sigui, ja després de tants anys i de fer-me el meu entorn, considero quasi com que, mira, que sí que hi ha una distància de 2.000 quilòmetres, però com si fos una província del mateix país, no? O sigui, puc agafar l'avió i en 2 hores estic allà, no? Sí. Com tu agafes l'AVE i tardes 3 hores a Madrid, no? Sí. Però... No, ja m'agrada. Potser sí que canviaria una mica d'aire, aniria a una altra zona, que, per exemple, fins i tot no sé, fora de Catalunya, per provar com es viu. I a vegades, quan fa fred aquí, pues penso, m'agradaria viure a Canàries. Ja. Sí. I no fa dir, bueno, la llenya i la boira i tot allò, no? Per casar-te i anar allà. Bueno, ens vam casar 2 vegades. Ah, aquí em vam casar, sí, per lo civil i allà, bueno, per la família, tot el, bueno, tot el casament així, més tradicional, no? Però sí que ens vam casar aquí a Badalona. Moltes gràcies per acceptar fer aquesta entrevista, ens has fet un gran favor i a mi m'ha agradat molt vindre i conèixer més coses del teu país. Sí, a mi també. Moltes gràcies a vosaltres. Ha sigut un plaer i quan voleu, si fem un segon capítol, fem més coses. Gràcies.